Hola, benvingudes i benvinguts a l'Antoni Fester, el que cada primavera rememora el seu passat àrab i cristià, el de Sant Jordi, el de la música, el que usa les armes com a símbol d'amistat i l'alardo com a signe de complicitat, germanor i unió. No hi ha Alcoi sense Alzira, ni Xúquer sense Serpis. Valencians de soc arrel, units a la història i per suposat que en l'avenir. Benvingudes i benvinguts a la nostra festa, els girens i els girenes, esteu en la vostra casa. Avui explicaré una història real, fantàstica, inspirada, no importa, passem-ho bé. Una història amb humor, complicitat, espero, de tot un poquet, d'acord? De com Joanus Carles, conegut com el constructor, ha esdevenit finalment cap de l'exèrcit conqueridor. Dia Joanus, soc Joanus. Joanus d'Albalati, perdó. Del Balat de la Ribera del Xúquer. I unes quantes vegades he estat a prop d'Alzira, amb el meu rei, d'origen serf picapedrer, i ara constructor, i de propera data, rei de la conquesta. Com has devingut tot això? Ni jo mateix m'ho crec. Però així és, i ho veureu. Benvinguts a la història de com Joanus i tot va anar succeint en els llocs que va succeir. La primera visita a Algesida no l'oblidaré mai. Em tornaig els meus ulls joves i templosos, ulls plens de visió, això sí, també em poder tenir respecte. Des de la minúscula ombra d'una finera on descansava, es guardava els cavallers que no molt lluny de mi conversaven. I això són paraules del llibre dels fets del rei Jaume I, i deia el monarca: a l'estiu vaig tornar a Guadiana. Amb mi eren el meu oncle Don Fernando, el bisbe de Lleida, Don Blasco d'Aragó, el mestre del temple Nuc de Montalur i el mestre de l'hospital Nuc de Fontalquer. I vam acordar que faríem una cavalcada contra Alzira i Cullera. Vaig decidir, no obstant, sense dir res a ningú, que portaria dos foneros, xum, per llançar roques al castell si els sarraïns se resistien. Però quan vam ser a Cullera, entre el Xúquer i el castell, on s'havien tancat tots els sarraïns de les arqueries properes, Don Ferrando i altres rics em preguntaven: rei Jaume, podem conquerir el castell? I vaig preguntar: qui necessiteu? Però com a mínim un forero, no us en donaré dos. Don Ferrando: oh! Així va ser com Pere Cornell, Rodrigo Luisaga i 30 cavallers i 50 escuders van situar els dos forèvols a les muralles de Cullera. Però no hi havia pedres a la ribera del riu Xúquer. No us vaig donar una solució. Envieu 100 cavallers i 500 homes al riu Bairet de Gandia, ben lluny, i els treu, o si no els treu, de la muntanya. Celebrar en consell i aquella vegada no l'han conquerit ni Cullera ni Alzira. Ja explica Joanus. Un dels sergents em va veure i va vindre a dir: jove, jove, teniu prou picapedrers per a traure penes per a tirar? No, oh, bueno, teniu molts i forts, però en neus 4-60. I, bueno, així va acabar la primera visita. La segona visita va ser molt més feliç. I parla el rei Jaume: el rei d'Alzira havien fugit per la part que ens tenien. Els veïns de la vila van així a jurar-nos fidelitat sobre l'Alcorà i ens plagueren molt aquelles paraules. Ens oferien la torre a prop del pont de la Calçada si es deixaven els seus fills i costums tal com estàvem amb els almohades i que poguessin fer els seus oficis i mesquites, però havien de fer un mur que separava els cristians dels sarraïns. I què va passar? Així tinguérem Alzira i prenguérem les rendes d'aquella vila i prenguérem les rendes que abans oferien al rei d'Alzira. I parla Joanus: com podeu suposar,
Baixem-lo, junt amb altres capelles que va vestir aquell mur que separava els sarraïns. I d'aquells mèrits vaig esdevenir el gran constructor, que sóc ara. Però finalment seré el cap de la conquesta. Com va ser això? La tercera visita a Algesira ja diria tu? Hi havia la crònica de Ramon Muntaner, diu ben clar. A la casa de l'Olivera, allà al dia, en el número 60 del carrer major de Santa Maria, morí el gran rei conqueridor Jaume, fundador del poble valencià. Un rei que poc temps abans havia abdicat amb el seu fill Pere III d'Aragó i primer de València, prop de la Creu Coberta en el camí de Genesí. I dic jo, Joanus, i des de llavors, busque cavallers, perquè el rei Jaume em va dir en el llibre mort, constructor, has de preservar la nostra història, has de preservar la meva memòria. Cavallers, els quadres de coratge i festa, de somriure i compromís, amb la vostra ajuda, amb la vostra gana, deixeu-me portar el sceptre. Ja sabeu que per a mi és abans la litúrgia que la disbauxa. Per aquelles juntes, per aquella secretària bandolera, per la festa que escriu i treballa, que em dóna la vida, que aspira formal i seriosa i gran, per als algirenys i als irenyes menudetes, que donarà una festa vistosa i molt més gran en el futur, des que Jaume i Pere m'encomanaren persistir en el record d'aquells fets fundacionals, la festa d'octubre de l'Esvira rememora el naixement del poble valencià. I avui, en aquest alcohol, rememorem la sòlida resposta als alçaments sarraïns de després de la conquesta. Resposta que ha permès la consolidació de la cultura occidental d'Europa. I la festa, i els somriures, i la música, i el brindis, i l'abraçada amor cristiana. Des de la dolça Algesira, illa del Xúquer, a la Ibèrica i esquerra al cull, arabitzada, hem fet un pont d'il·lusió esta nit sobre dos rius de Gaves, Serpis i el Xúquer. Glòria i llavor, mon capità! Veja! Encaminada a donar llum a una època sota el domini de la creu.
Sobreixen els oradores. Els monestirs destaquen per ser una peça essencial en la societat cristiana medieval. A la seva importància religiosa se li uneix la seva rellevància cultural, econòmica i social. Aquestes comunitats arriben a ser autosuficients gràcies al Ora et Labora, on abats i monjos intercalen misses i oracions amb delicats treballs, com la realització de codes manuscrits amb magnífiques